Sí, jo crec que sí. Home, no ho sé, eh? Sí. Igual a l'Alfred, eh? No, jo crec que ell que no para. El telèfon seu no para. Ho tinc claríssim. Ho tinc claríssim. Ho tinc claríssim. Jo crec que no gastem ni un duro ningú dels dos. Sí, jo no sé el que gasta ell, però més que jo. Aquesta és la roba que portem. Gasta més ell que jo, perquè és impossible gastar menys. No, sí. Qui es casarà primer? Ell, jo ja estic casat. Jo ja em vaig casar en el seu dia, o sigui que amb mi no hi comptis. Igual jo, eh? No m'agrada la pizza. Jo et dic jo que jo. De fet ja n'estic criant alguna. Sí, no, potser no falta massa. Jo crec que ningú dels dos. Jo no ho sé. No. Home, No, entete. Sí, ja ho he fet. Entete. Sí, és un reality cada dia, això. Jo crec que jo. Jo crec que jo. Aquí tenim competència. Jo a la memòria amb aquestes coses... Competència.